Què pensa de la situació de l'educació a Catalunya? Home, l'educació en Catalunya sempre ha estat millor que en el resto d'Espanya. Tot això s'ha de reconèixer. Però avui en dia els estudis costen molts calés i n'hi ha molta crisi i n'hi ha molta gent que en pogués saber, o sigui, puguem fer-lo, no ho fan, però és per falta de, diguéssim, d'escalers, els diners que valen, el llibre, en fi, tot això. I si Catalunya en un dia fos independent i augmentessin els recursos que té la Generalitat per invertir més en educació, creu que seria una possible solució? Clar que sí, això indiscutiblement és així. Això sempre ha sigut així. Si una persona té calés, fa moltes coses. Si no té calés, no pot fer res. També hi ha una mica de crisi de valors, penso, a nivell social, però sí que està clar que tinguent més recursos, doncs potser es podria enfocar l'escola de diferents maneres. Hi ha, per exemple, el fet de tenir més professors o menys, i jo que sé, potser indagar en diferents models educatius, està clar. Creus que és una oportunitat tenir un nou estat per canviar el model de societat, també? Sí, evidentment que és una oportunitat. L'únic que, clar, tot dependrà dels que estiguin al poder, de les ganes que tinguin de fer coses, de lo que escoltin a la gent del poble, perquè hi hauria d'haver, jo crec que seria interessant que hi hagués una pluja d'idees d'una mica la gent el que vol i després ells que escoltessin i que hi hagués voluntat. I si, clar, al ser un país més petit, doncs és potser més fàcil de dur a terme segons quines coses, segons quins canvis, a diferència d'un país de, no sé, Espanya deu tenir 40 i pico de milions d'habitants, jo crec que és més complicat. Perquè no, o sigui, nosaltres estem en democràcia però només votem un cop cada 4 anys, per dir-ho d'una manera. Si tinguessin més en compte el poble, doncs potser ens sentiríem més representats i a més el país, doncs, ens el sentiríem més nostre, tot i que ja ens el sentim bastant, almenys jo. Eso es lo que dicen. Eso dicen, pero yo no creo que nunca Cataluña sea independiente, no lo creo, ¿eh? Por mucho que Cataluña quiera, no lo creo. Porque no le conviene a España que Cataluña sea aparte, no le conviene a España. Què et triga el tema de la independència? Home, aquest m'agrada. Sí, va.